Ei, què tal? Com anem? Què tal, cigaletes? Com esteu? Ja estem aquí per fer. Escolta, la setmana passada vam xupar, No us equivoqueu, sí. Escolta, que el mestre encara sap de què va. Amb els amics de Suert i Aponés vam guanyar Calderons amb el 1-2. Sí, senyor. Primer gol de Messi. El primer gol de Messi. Entesos de papers. I vam apostar pel bàsquet. Sí, senyor. Pel clàssic. Pel Barça. I vam guanyar. Amb el bàsquet tenim el Xavi Casal. El Xavi Sassó. Però sí, no, sí. Ara li direm que vingui. Escolta, això, quan els veus, dius, et jugues a 5 o 10 eurets. Què són 5 o 10 eurets? Un croissant amb mantequilla, una mica de marmelada i un cafè. I me cago en ens n'han donat 50, nosaltres. Jaume, tenim de saldo, vam guanyar 40. Tenim 40. 40. Amb Suèrtia. Jugueu amb responsabilitat. Recordeu que si és la primera vegada que us registreu, podeu apostar fins a 100 euros, que si us equivoqueu, us tornen als calés. Tenim 40. Bueno. Hem d'arribar a 100, 120, 130. Això fàcil, home. I si arribem, farem un sopar amb tot l'equip de Ser Catalunya. I estem treballant per tot l'equip. I llàstima que no puguem treballar per tots els germans que tenim que ens esteu veient. Sí, vosaltres podeu fer les mateixes apostes que nosaltres. Feu les apostes vosaltres també, collons, i col·laboreu amb nosaltres. Votem un tiberi aquí que no veig, Vinga, ànimo. Anem a entrar al web suertia.es. Vale, ens hem de registrar... No, registrar no. Hem de posar la contrasenya. Molt bé. Tenim aquesta nit a 8:45, Espanya-Macedònia. Es paga a 1,05 la victòria del Barça, de la selecció espanyola, i Macedònia 41 euros per haver apostat. Què fem? Fem resultat millor. Jo faria aquí una cosa molt clara, que guanya Macedònia 2-1. A veure, resultat. L'1-2, perdó, que em truquen. L'1-2, 141 euros per haver apostat. Ves mirant, Jaume. Claro, és que això és l'hòstia. Hola, sí? Mira, un que ens ha sentit i que vol ser de la penya. I li hem dit que res. Aquí és per nosaltres, per la SER. Adéu, els que vulguin que apostin sols. Entesos? Mira, Jaume, l'1-2, 141 euros. Doncs això hem de jugar aquí. Això hem de jugar, Però juga aquí, me cago en con. Juga aquí, home. Vale. Tu ets el que sap de futbol. Jo jugaria aquí. Vale, li fotem a l'1-2. Perquè l'1-1 quan és? L'empat a 1, 30 euros per haver apostat. Està molt bé. No, jo jugaria a l'1-2. Vale. Escolta. Però tampoc li fotrem massa perquè... A la salut del teves. Vale, doncs això ja ho tenim. L'empat a 1, l'1-2 i una a la victòria d'Espanya. Mira, el 2-1, 17 euros. Espanya, si prens la victòria, poses 3-0. Mira, el 2-1, 17. I el 3-2, 71. 71? 71 per haver apostat. Doncs ja està bé. Perquè penso una cosa, aquests barandes, amb Itàlia, els van tornar bojos, Fins al final, Itàlia, fins al descompte, no va guanyar el Bròquil. Vale. O sigui que, ojo el tema. Fem bàsquet també? Sí, bàsquet, sí. Ens va anar molt bé el cap de setmana passat. Xavi tindria... Grande, Xavi Saissó, el gran Xavi Saissó. El mite. Ei, com esteu? Aquí amb el gran Què tal? El mestre. El mestre. Aquest sí que en sap, el Xavi. Bueno, què? Què tenim? Bueno, tenim aquesta tarda un més que interessant tocant Múrcia-Barça. Xavi, confiem en la teva sabidoria. Jo crec que el Barça està en un bon moment i porta 5 victòries consecutives, per tant apostaria pel Barça. A veure, anem a veure les quotes. Apostaria pel Barça, perquè és un partit d'aquests... A veure, aquí el tenim. El Múrcia, 3,50 per haver apostat, Si guanya aquí? El Múrcia. I si guanya el Barça? El Barça, 1,31 per haure apostat. Està bé. Jo crec que està bé. Hi ha algun partit així que vegis que pot haver sorpresa? A Madrid què fas? A veure, mira, demà... El Madrid que està una mica cansat, juga amb el Iberostar Tenerife, que és el líder. Aquí. Com? Doncs mira, el Tenerife, la victòria del Tenerife es paga 11 euros per haure apostat. Apunta aquí. Sí. Xavi, bé. Aquí la teniu, l'aposta del Xavi d'això. Raül, què dius? Ojo, Raül és merengue. Que no ha guanyat mai el Tenerife, És igual. però és el líder. Però és el líder o no és el líder? Mira, el Raül González, també el tenim aquí. A veure. Amb aquest nom no es pot fer res. Raül González.
Apunta pel... Vale. Li fotem el Tenerife. Penseu que ens estem jugant un sopar d'equip. Pues encara més apunta més pel Tenerife. Vale, Tenerife. Estem jugant un sopar. Vale, Tenerife. Sí. El Barça. Vinga. I va, com que no tenim lliga. Xavi, un partit més? Va, vinga, anem a apostar per la penya, va. La penya, que juga mira. al camp del Movistar Estudiantes, mira. I a veure, si guanya la 2,50. Vinga, va. Per euro apostat. Vinga, una apostadeta per la penya. Vale, tira la terra, com et tira la terra. Fotem 3 eurets al Joventut. Vale. Que no ens ajuda pel sopar, també. Vale, perfecte. Sortirà això. Jo ara trucaré a la meva dona ja perquè la setmana que ve hi hagi un dia que no aniré a sopar. Que vagi fent el sofregit. Bueno. Molt bé, gràcies Xavi, gràcies, En recordeu-se'n, feliços, però sempre que hi hagi algun calaret que agafem. Això és important, això és important. Molt bé, família, que vagi molt bé el cap de setmana, ja ho sabeu, les nostres i esperem que també les vostres apostes, sempre amb els amics de Suertia.es. Adeu! Adeu!